Tal i com hem anunciat, avui al Via Lliure estrenem nova secció. Aquesta temporada hem fitxat l'escriptor David Martí, que és autor, entre d'altres, dels llibres... Entre d'altres no, són els 2 llibres que de moment has publicat. Ara t'anem a adjudicar més llibres dels que toquen, David. Tu dispara, però... Ja aniria bé, no? No, de 2 llibres concretament, La revolució interior i Les bruixes d'Arnes, que va ser un llibre que va tenir molta tirada. Sí. Encara es pot trobar a les llibreries, no sé quantes edicions. És un llibre que encara està viu. Bueno, bon dia a tothom. Bon dia, David, i benvingut al programa. Moltes gràcies. Bueno, és un llibre que està viu, ha sortit amb edició de butxaca, i si no m'equivoco anem per la 3ª o la 4ª edició en butxaca. Molt bé. Bueno, estic molt content. Màgia, la màgia de les bruixes. Sí, senyor. Doncs el que dèiem, l'hem fitxat perquè ens porti històries d'amor dignes de ser explicades. I avui t'estrenes amb una entrevista que no tindrà normalment aquest format la secció, sí, podríem dir, perquè quan vinguis a veure'ns a partir d'ara serà amb un format de talls i tu aniràs a conèixer les parelles. Avui els tenim aquí a l'estudi i és una parella que realment, a veure, quan vam conèixer la seva història vam dir, això ho hem d'explicar al programa. Explica'ns. Sí, jo crec que ja tenen 2 coses bones. Una gran història de vida, és una gran aventura, la història que ha viscut el Guim, però per altra banda, una història d'amor fantàstica, quan aquest senyor, que ara explicarem exactament com va anar tot, va conèixer a la que a dia d'avui és la seva dona i que la tenim també aquí en directe. Guim Valls i tu i Ann, benvinguts al programa tots 2. Bon dia. Hola, bon dia. Bon dia. A veure, Guim, tot això va començar amb una història teva personal amb què decideixes iniciar un viatge, no?, per tot el món, amb una bicicleta elèctrica. Sí, jo vivia i treballava a Pequín i un dia em vaig despertar i vaig decidir que m'anava a donar la volta al món en bicicleta elèctrica. Sempre he dit que és la unió de 2 passions, les bicicletes elèctriques que les vaig descobrir quan vivia a la Xina i viatjar, doncs, que en part ja era la Xina per la part aquesta. I simplement doncs, es van unir, vaig pensar que a més de viatjar, de veure món i de ser una cosa personal, podia a més donar a conèixer les bicicletes elèctriques arreu del món, perquè a la Xina n'hi ha moltes i n'hi ha moltíssimes, però aquí encara comença a ser una cosa que comença però encara no té tanta força. Explica'ns una mica com va anar aquest trajecte, perquè jo el que crec és que va ser una aventura que tu et plantejaves com un solitari, no? Un projecte teu, personal, però explica'ns què va passar quan vas arribar al Sí, no, jo sempre dic que... sempre vaig dir que era la volta al món en solitari, perquè, evidentment, no tenia parella i tampoc tenia previst casar-me pel camí. El que va passar és que quan vaig arribar a Vietnam, a Hanoi, em van entrevistar per la televisió de Vietnam i se'ls va acudir portar una periodista molt bonica i doncs m'hi vaig enamorar. Però va ser o sigui, a primera vista? Amor a primera vista, per part teva? Jo ho vaig tenir claríssim, sí. I per part seva? Per seva li va costar una mica més, perquè clar, això de que passi un llatí en bicicleta i donar la volta al món, la noia deia, avui està aquí, demà està a Camboya i vés a saber. Però aleshores tu ja li vas demanar el telèfon, o sigui, perquè clar, jo aquí he entrevistat molta gent, no m'ha passat mai això, que de sobte entri algú per l'estudi i digui, caram, jo vull tenir una relació amb aquesta persona, però com va anar? Perquè ens vam conèixer i aleshores això, va dir, hòstia, a mi m'interessa entrevistar-te pel teu programa, total que va dir, vine demà i t'entrevisto, i llavors vam fer l'entrevista i després de l'entrevista, jo vaig dir, escolta, jo vull anem a dinar, va dir, sí, i llavors vam anar a dinar, que eren, no sé, les 2 del migdia o les 12 del migdia i vam sortir a les 8 de la tarda el primer dia i així ens vam passar 3 setmanes parlant hores i hores i... I com va començar la vostra història d'amor? Perquè tot era com molt sorprenent, no? Sí, a poc anàvem, però clar, és que hi havia el problema que jo havia de continuar, en principi. I aleshores, clar, això sempre és una mica una barrera perquè et frena a llançar-te també a donar més coses, perquè dius, sí, jo aquí m'hi llenço, però i si em diu que sí, aquesta era l'altra, clar, pensava, sí. A veure, què faig ara? No, però si em diu que sí, què faig? Llavors, era a poc doncs anàvem apropant-nos, però clar, sempre hi havia aquesta barrera, no? De dir, i si realment això ha d'anar endavant, què fem? I, sí, 4 petonets, molta xerrera, però ella em deia que no ho veia clar. Que anés tirant. Ens entén o no, la Tui? Sí, una miqueta. Una mica, Molt bé. I aleshores, al final, o sigui, tu vas haver de currar, vas haver de... Interpreto, llavors va ser insistent. Al final, sí, insistir, però llavors em va dir que no, que anés tirant, i em va fer fora. Em va fer fora, en bones maneres, però em va dir que vaig tornar un parell de cops, encara marxava 5 quilòmetres i tornava, però a la tercera ja vaig marxar, i aleshores
bueno, simplement vaig continuar amb la bicicleta, vaig fer Cambòdia, Tailàndia, Malàsia, Nova Zelanda, Austràlia, i amb tot aquest temps, que va ser gairebé un any, vam estar cada dia en contacte, per e-mail, per Skype, per telèfon, bueno, llavors hi havia moments que semblava que sí, hi havia moments que semblava que no, ara vinc a veure't, no, ara no vinc, ara no sé què, i al final li vaig dir, mira, ella havia estat uns dies a França, doncs va tornar a Vietnam, i li vaig dir, mira, jo torno a Vietnam per veure què passa, si va bé, si no va bé, doncs jo continuo endavant, i va anar bé. Però, escolta'm, cultures tan diferents, què us va enamorar l'un de l'altre? A tu què et va enamorar d'ella? No sé, jo ho veus i ja ho saps, no... És una decisió que té poc a veure amb el cap i molt amb el cor, no? Sí, no sé, de cop i volta ho sents i ella també sempre explica que el dia que em va conèixer va pensar potser aquest podria ser el meu home. Sí? I mira... Va tenir una intuïció aquí, eh? Sí, no sé... I no hi ha xoc cultural? Xoc cultural entre tots dos? Sí que n'hi ha. El que passa és que tinc la sort doncs, que la meva dona parla 4 o 5 idiomes, ha viatjat bastant, ha estat pel sud-est asiàtic, ha estat a la Xina, ha vingut a França 3 o 4 vegades, i aleshores, diguem, doncs és una vietnamita però més oberta. Vull dir, ha sortit ja del país, sempre amb la gent asiàtica sempre hi ha una certa diferència entre els que no han sortit i els que han sortit, que de fet diria que és el mateix que amb la gent d'aquí. Hi ha la gent que és a Catalunya i no ha sortit mai, ni els que són una mica més viatjats, no? I aleshores la sort que tinc és que la Tuyan sí que ha viatjat molt, que parla francès, parla anglès, parla rus, i llavors ja és una noia ben desperta i aleshores les diferències culturals no són gaire grans. De fet, tu volies que parlés una mica. A mi m'interessa molt escoltar-la i que ens expliqui què et va enamorar del Guim. Perdona perché jo no parlo molt en català. Ho fas molt bé. Ho fas fantàstic. M'agrada molt vostra pregunta. Vaig a mirar Guim perquè té un somni i lluita per ell. I després ens vam enamorar i una nit més tard jo vaig amb Guim, amb ell, en bicicleta. I després tot les dificultats en carrera, jo entenc que c'est molt valent, molt difícil per Guim per mantenir el somni com aquest. I és perquè jo l'estimo més. Clar, o sigui, tu l'admires a ell. Sí. Perquè és una persona que ha perseguit, que ha lluitat per complir un somni. Sí, el que passa és que jo també dic que, aviam, aquesta noia és periodista, treballava per la televisió, un dia va aparèixer un sonat com jo, s'hi va enamorar, que li va tirar els trastos ben tirats, però aquesta noia de cop i volta, sent professional i sent funcionària, diguem, que a més és bastant difícil al Vietnam, va decidir deixar la feina, pujar-se una bicicleta i creuar-se mig món. Ella ha fet 7.000 quilòmetres, em sembla, fins aquí. Són bicicletes elèctriques, que això una mica... T'ha d'estimar molt, eh? Ja t'ho dic jo, que això no passa, perquè sí. També mostra una mica el tema de les bicicletes elèctriques. Amb una bicicleta normal ni ell hagués fet els 7.000 quilòmetres perquè no he anat mai en bicicleta, perquè no és ciclista, ni jo n'hagués fet 22.000 tampoc. Però amb una bicicleta elèctrica ho pot fer tothom. Però a mi em sembla que aquí a ella la movia una altra mena de benzina, eh? Sí, no, segur. Però jo sempre li vaig dir que a mi em feia una mica de por quan vam començar, perquè a la carretera la vida és dura i, bueno, ens coneixíem d'un any, però junts tampoc és que haguéssim estat massa, no? I era una mica una prova de foc, no? Dir, bueno, si ens surt bé, ens sortirà molt bé, però si ens surt malament, doncs, bueno, tu te'n tornes cap a casa i jo continuo. Tens la sensació que tota aquesta peripècia, a banda de servir per conèixer una dona meravellosa amb qui t'has casat, que això, només per això ja val la pena. Però clar, tu en realitat vas iniciar aquest viatge per intentar conscienciar sobre el canvi climàtic. Tu creus que realment ha servit? Quina valoració en fas? Sí, el que passa és que al principi quan vaig començar era bàsicament pel tema del canvi climàtic, pel tema mediambiental, i jo volia promocionar les bicicletes perquè, bueno, no tenen emissions i perquè... És que em vaig adonar ràpidament que a la gent el tema mediambiental, diguem que en una llista de 10 prioritats estaria a la 11a. I aleshores intentar convèncer la gent perquè faci servir una bicicleta elèctrica perquè no té emissions i perquè no fa soroll, a la gent li importa
parlant en plata, li importa un rave. Aleshores, el que vaig... perquè la bicicleta penses molt, vaig descobrir el que li he anomenat el somriure elèctric, perquè tothom que puja una bicicleta elèctrica no pot parar de riure. I la sensació és com si fossis Superman, perquè et dona potència, doncs la gent és feliç. I la bicicleta elèctrica el que fa és fa la gent feliç. Punt 1. Aleshores, tenir un instrument, tenir un mitjà de transport que et fa feliç cada vegada que hi puges, que a més fas una mica d'exercici, o en fas tant com vols, i que et porta a qualsevol lloc, és fantàstic. Si a més ajudes al medi ambient, hosti, perquè aquí la gent com et pot ajudar? La gent que ens està escoltant avui, clar, tu has estat 2 anys voltant pel món. La idea és promoure també la bicicleta elèctrica aquí? Sí, no, evidentment. Ara, aviam, el problema que hem tingut és que no, a part de Derivània i Whisper, que són 2 patrocinadors, no hem tingut massa més ajuda i, ens hem gastat tots els estalvis que teníem, tots els que jo tenia i tots els que teníem conjuntament amb la Toyan, i ara, és un punt i a part, perquè, a més, a part de que nosaltres anem una mica ràpids, i ara la Toyan està embarassada. Aleshores... no ho havíem dit, això encara, perdoneu, això és una gran notícia. I bé, doncs ara pararem, tindrem la criatura, intentarem aquí un parell de mesos fer presentacions, donar a conèixer el projecte, intentar aviam si algú edita un llibre amb tot el que hem escrit, sponsors, gent que i trobar patrocini que, no ara mateix perquè tindrem la criatura, però de cara a l'any que ve o de cara a quan sigui possible, intentar acabar la volta al món en bicicleta elèctrica. Perquè quan us falta per acabar-la? Bé, hem vingut de la Xina fins aquí, seria creuar Estats Units o creuar Amèrica i tornar a Àsia, i llavors depèn. Però de fet fa molt poc que heu aterrat. Quan heu arribat? No, acabem d'arribar ara mateix. Ara mateix, Acabats d'arribar, això està acabem de fer la diagonal, és la diagonal... Hem vingut de Mataró aquest dematí, però és el trajecte he arribat, m'he parat fa 5 minuts. A mi m'agradaria molt també que ens parléssiu de quines dificultats heu hagut de superar, perquè a mi és una història que em sona meravellosa, amb un punt de misteri, un punt així oriental, però jo m'ensumo dificultats bastant importants, no? Sí, bé, la primera que vam tenir, diguem, a nivell de parella va ser una mica decidir què fèiem, perquè, clar, jo vaig tornar a Vietnam i al cap d'una setmana jo li deia jo amb tu fins a la fi del món, però clar, aquesta noia em deia, i què fem? Clar, perquè tu vas en bicicleta i si jo vinc amb tu he de deixar la feina, però va provar la bicicleta, a poc a poc es va anar convencent i va decidir que sí, vam aconseguir una segona bicicleta i vam sortir, diguem que aquesta dificultat més o menys la vam passar. Però sí que és cert que quan estàvem a la Índia també vam fer la part més dura de la Índia, vam fer el nord, vam fer de Calcuta a Delhi, i al cap d'una setmana de sortida de Delhi, de Calcuta, ara no recordo bé, la Toyan tenia una crisi perquè allò és molt dur, perquè ella... Clar, la diferència és que, aviam, jo vaig fer això perquè jo vaig tenir un somni, vaig tenir un somni, vaig despertar un dia, tenia una il·lusió i vaig anar a buscar-ho, no? Vaig trigar 9 mesos a començar, però la Toyan va ser, com qui diu, de 8 per demà, i aleshores que ella tenia la sensació al principi que el que estava fent era seguir el seu marit, i que això està molt bé, però clar, quan vas d'hotels i quan vas a uns llocs bonics, per l'Empordà, doncs és meravellós. Quan estàs al mig de la Índia o passant per la província de Bihar, que és una mica perillosa, doncs és molt dur. I aleshores allà va tenir un moment que sí que va ser un punt d'inflexió perquè vam haver de parlar-ho bé, perquè li deia, si tu estàs aquí, que sigui perquè vols disfrutar i perquè disfrutes el que estàs fent, que no sigui perquè estàs amb mi. Vull dir que encara que estiguem casats, si no vols, tornes a casa o mirem el què i ja ho trobarem, però si has de continuar endavant, que no sigui per seguir-me a mi, sinó que sigui perquè tu et vols enriquir també i perquè vols disfrutar. I va pensar un dia i va tornar a dir que sí. I no sé si a nivell de... No sé, m'estic imaginant. A nivell de formes, aquí són com molt passionals. No sé, potser tu ets una persona molt tranquil·la, no sé quan t'enfades com ets. I no sé si hi ha diferències també entre com s'enfaden al Vietnam i com ens enfadem aquí, o això és universal. A l'hora de solucionar conflictes tots ho fem més o menys igual. No, aquí sí que hi ha diferències. Hi ha diferències. Per exemple, amb el tema afectiu, nosaltres fem molts petonets, no? I carícies i tocar-te i tal, i ells en públic és una mica menys, no ho demostren tant, i després quan hi ha una discussió, per exemple, jo no sé, o almenys jo, per exemple, jo soc de parlar les coses, i em puc tirar 30, més que és més igual, tinc tota la vida, vull dir, qualsevol cosa que vulguis discutir, ens assentem i ja ho solucionarem. I vinga, parlem-ho.
I a l'Àsia no. A l'Àsia les coses es queden a dintre i no es parla. I aleshores aquí a vegades tenim conflicte perquè quan tenim alguna discussió, a veure, què et passa? Digue'm el què, ho solucionem, parlem qualsevol cosa, no hi ha problema. I ella... No. I aleshores, jo ja n'he pres i ara ja no... Llavors el que s'enfada és perquè jo no paro de preguntar, no? Clar, I per què? Què ha passat, no? I llavors se'm pren. I ara ja no pregunto, ara dic, m'espero, aguanto i llavors parlo. Ja ho explicaràs. I a poc anem llimant. Escolteu, i el vostre secret per estar junts? La vostra recepta. Busquem sempre una recepta meravellosa. Quina és la vostra? Jo penso que nosaltres hem trobat una cosa que ens ajuda molt i que és una sort, i per alguns pot ser un inconvenient, però el tenir una llengua, la llengua que parlem, que entenem en anglès, que no és ni la seva llengua ni la meva, ens permet que, clar, perds matisos, és evident, tot i que ella parla francès perfectament i jo, Déu-n'hi-do, llavors també per aquesta banda ens podem entendre, o ella entén una mica el català, però podem perdre matisos per una banda, que jo penso que els pots guanyar de manera efectiva, perquè quan t'abraces, quan et parles, quan et mires, et pots dir moltes coses, i en canvi ens estalviem un problema que hi ha amb les relacions, jo penso que és que amb la paraula et pots fer molt de mal. I nosaltres això tenim una sort perquè quan estem discutint arriba un moment que no tenim més vocabulari, perquè estem parlant en anglès i no et pots fer mal. La pulla, no? La pulla aquesta. Sí, aleshores arriba un moment que dius, ja n'hi ha prou. T'ho diu, jo també t'ho diu, vale, fora. Però no et pots fer mal amb la paraula. Clar. I això penso que és una cosa que ens ajuda bastant, perquè hem tingut situacions complicades. Quan fas 8-10 hores a la carretera, 50 graus a la Índia, amb la gent que la mirada és dura i les coses que veus és fotut, i hi ha moments que... Però clar, també passa que quan estàs en una situació tan extrema i estàs els dos sols, t'apropes molt. Clar, no tens més opció que apropar-te molt, perquè no pots dir mira, ara que és aquí, tu te'n vas sola per aquí, i jo... No, clar. I aleshores no et queda més solució que trobar un consens i que trobar una solució. No sé si ella està d'acord amb això. Ja sé que això no estava pactat, pobre, The secret for being together. El vostre secret, qual és? Quin és? No sap què dir. Perdona perquè jo parlo amb anglès? Pots parlar en anglès. Pots parlar en anglès i ho anem traduint. Ho has traduït tu, Guim? T'ho deixo per tu. I think the most secret that we keep together, that we love each other a lot. And for me, it's been 8 months been cycling with him. So we discover each other a lot, and we share many things. And that's make we understand each other more and we love each other more, I think so. No, això que amb el fet d'estimar-nos, perdó perquè estava una mica distret mentre l'escoltava, però que el fet de les dificultats que hem passat fa que t'apropis molt durant 8 mesos. I que us estimeu molt i us heu conegut molt intensament, diríem. Els 8 mesos que he estat pedalant, fer això, que t'acabis apropant i que t'acabis coneixent, i hem tingut la sort que ens agradem, que ens estimem i que hem aprofundit una miqueta més. Doncs és una història realment... És una bonica història d'amor. Molt maca, la del Guim Valls i la Thuy Anh. Recordeu que el Guim acaba d'arribar a Barcelona després de voltar pel món durant més de 2 anys. Ell és el fundador d'aquest projecte Electric Bicycle World Tour, La volta al món en bicicleta elèctrica. Exactament, la volta al món en bicicleta elèctrica, i que si ens esteu escoltant i teniu alguns calés, us ha agradat aquesta història i els hi voleu donar suport, doncs el Guim estarà encantat. Penjarem, si de cas, l'adreça d'aquesta iniciativa. Fantàstic. De la volta al món en bicicleta elèctrica en el Facebook del programa, i així a veure si algú us llença un cable, diríem. Seria fantàstic, i tant. Recordeu que el David, però, clar, ha començat la secció amb aquesta parella que ens ha visitat avui, però que necessita més històries d'amor. Busquem grans històries d'amor. No cal haver anat a la Vietnam ni haver pedalejat tants milers de quilòmetres. Ni haver-te enamorat d'una periodista, perquè això és, clar, és com una història de pel·lícula, que si passa, fantàstic, però no cal. Però quin tipus d'històries busques? A veure, perquè la gent se situï. Busquem històries originals, busquem històries tendres, apassionades. Jo crec que en definitiva el que buscarem seran la recepta de cada parella per poder viure històries d'amor amb intensitat com la vostra, no? Que la vostra a mi m'ha semblat realment extraordinària. Fem aquesta crida. Clar, fem aquesta crida. Potser quan
A veure, penseu una miqueta en la vostra història. Si quan vosaltres expliqueu als vostres amics com us veu conèixer, com us veu enamorar, el que heu viscut junts, el que heu superat, si la gent us diu quina història, m'encanta això que m'esteu explicant, m'hauria agradat viure-ho a mi. Si provoqueu aquest tipus de respostes és que realment la vostra és una història molt especial. Busquem aquest tipus de relacions. Si és així, ens podeu enviar un mail a viallliure@recu.net o bé trucar-nos al 902 47 700, que hi ha la Cristina, que us pot prendre nota, o un Facebook o al Twitter. Vull dir, hi ha moltes maneres de posar-vos en contacte amb nosaltres, i en tot cas el David ja investigarà quina és la vostra història i a veure si es converteixen en realitat i ens visiten algun més d'aquests. David Martí, moltes gràcies. A vosaltres. I Guim Valls i tu, Ian, moltíssimes gràcies també per haver estat amb nosaltres. Moltes gràcies a Bon vosaltres. dia.